Passa a disposició judicial el conductor del camió que va provocar l'accident de la carretera d'Alcúdia i on van morir 3 persones. Segons el seu advocat, està anímicament enfonsat. La jutgessa vol saber què li va passar. Va donar negatiu en el control d'alcoholèmia i ha posat a disposició dels investigadors el seu mòbil per demostrar que no parlava per telèfon quan va envair l'altre carrer. Bon dia. Després d'escoltar la seva declaració, la jutgessa ha decretat deixar-lo en llibertat amb càrrecs. Ha pres la decisió fa just uns minuts. De fet, l'home encara no ha sortit dels jutjats. Tot d'una, i anirem fins allà en directe. I avui sabem que el jove que va botar del ferri per fugir de la policia es dedicava a llogar a turistes als xalets que ocupava a Menorca. Es tracta d'habitatges com aquest. Fins i tot els anunciava a Airbnb. Cobrava 4.000 euros per 10 dies. De fet, ara mateix hi ha turistes dins el xalet, però la policia diu que no hi pot fer res. El propietari és una entitat financera que no ha presentat denúncia. Això sí, el sospitós l'han detingut per tràfic de drogues. Unió de Pagesos demana un pla de feina conjunt per frenar la desaparició dels arbres del camp mallorquí. En 10 anys han desaparegut la meitat dels ametllers, víctimes del fang de la fusta, la xilella, el canvi climàtic i l'abandonament del camp. Estudien si les obres d'ampliació del Port de Palma són l'origen dels plàstics semicremats que han arribat a la platja de Can Perantoni i que han provocat la retirada de la bandera blava. L'autoritat portuària diu que des de juny no utilitzen les escòries de la incineradora, però el Medi Ambient i Cort ho estan estudiant. Només fa 4 mesos que ha obert i l'hotel del Palau de Congressos ja té forats. Han hagut d'elevar 2 plaques de marès perquè tapaven els conductes de refrigeració de les geleres de la cuina. Mentrestant, el Palau de Congressos ja té 30.000 reserves de visitants fins a final d'any. I la tela de llengua mallorquina està de moda. Alguns tallers han vist augmentar les seves vendes un 50%. És el cas d'aquest de Lloseta. Fins i tot venen el seu producte a Sydney. El preu, 58 euros al metre. Les botigues ofereixen cada vegada més productes utilitzant aquests teixits i, en alguns casos, a preus molt elevats. Això sí, no sempre són fetes a Mallorca. Ara ho veurem.